de baixar la temperatura. Vigileu en la part nord, especialment a l'Alta Cerdanya. També aneu amb compte amb el cotxe perquè està previst una miqueta de boira al Berguedà, com és de costum. I també si anem baixant una miqueta cap al Vallès Occidental, també es notarà una certa sensació d'humitat. Jess, Però què fas? si estic fent la meteo? El temps? Sí, el no, temps. No, avui no hem de fer meteoferits, no. Avui tocava llengüaferits. Anem ratllats. Si anéssim de quadres faríem meteoferits, però... Doncs és que m'he engrescat. No, avui llengüaferits. Va, tornem-hi. David, Digues. una cosa, Digues, espera, què? una cosa que no acabo d'entendre. Sí. O sigui, aquest mapa és molt gran, això, i posa països catalans. No us diguis molt gran. Però que hi ha molts països a Catalunya, no ho entenc. A veure, Catalunya és això. Sí. Però el català es parla a més llocs. El que a vegades anomenem països catalans, o tot el domini lingüístic del català, o tots els territoris de parla catalana. És que n'hi ha molts més. Si es parla Home, però jo em pensava que això ja ho sabies. És que clar, a vegades pensem, el català és la llengua de Catalunya. No, hi ha molts altres territoris on es parla català. Sí. A veure, tu n'hauries d'en recordar d'alguns. Et vaig a buscar una pista. I això que hem voltat, Per exemple, què és això? Una pilota Una pilota de què? de rugby. Molt bé, de quin equip? Usap, Perfecte, i d'on és l'USAP? Perpinyà. Perpinyà, la Catalunya Nord! Hi vam anar nosaltres, Sí. és veritat, es parlava català. Exacte, tenim un parell de vídeos de la Catalunya Nord, sí. I tant, tot això. Està en una situació molt complicada el Cert. català, moltíssim. És veritat, Però és forma que- part d'aquests territoris de parla catalana. I espera't, una altra cosa no tan divertida de la Catalunya Sí. Nord. A veure, Una cosa en francès. una cosa en a veure. francès, llegeix. No, vull llegir. Què no vols llegir? No cal. Va, una mica, home, que pobres no ho veuen. Interdiction officielle de la langue catalane par Louis... és que no vull dir... Louis XIV. Sí, és l'edicte del rei del 2 d'abril de l'any 1700, pel qual es prohibia l'ús del català a la Catalunya Nord. Que no et sentis malament, que no hi tens cap culpa. Tu ja ho sé que és una cosa francesa, però... Ja ho sé, però l'important és que parlem la llengua, que recuperem els espais d'ús, Sí. i que coneguem i que reconeguem que la Catalunya Nord és un espai també de parla catalana. Però no ens quedem només aquí. Val, o sigui, hem fet això. Val, A veure. Què és això que tinc aquí? Una auca. Una auca, d'on és aquesta auca? La franja de Ponent. La franja de Ponent. Ah, exacte. I vam anar al Matarranya, oi? Aquí, Ai, al sí, Matarranya, al la Matarranya. franja de Ponent, és aquesta Clar. franja occidental del territori de parla catalana que pertany administrativament a l'Aragó. I ella s'hi parla català. Esclar, és un lloc on l'ús social encara Déu-n'hi-do. El que passa que tampoc no té cap reconeixement legal, però també és un lloc de parla catalana. Molt bé, Hem de tenir en compte. I espera't, que encara n'hi ha més, no ens quedem només aquí. Tornem una miqueta més cap al nord. Què hi ha cap al nord on també parlen català i que administrativament no és Catalunya? Dunkerque. Què diu Dunkerque? Bueno, en el vídeo aquell parlava en català. Sí, vam trobar una senyora que parlava català a Dunkerque. Va ser casualitat. Va ser casualitat, però jo crec que Dunkerque i el nord de França, jo crec que de moment Mira, encara no forma m'agradaria, part però no. del domini lingüístic català. No tan amunt, no. Allà, a les muntanyes. Les valls d'Andorra. Andorra. Home, les valls d'Andorra, esclar. Andorra és l'únic estat del món que té el català com a única llengua oficial. El francès no? Ai, de veritat, poso francès tot arreu, aquesta dona. I a més penseu que, malgrat que és l'única llengua oficial, la situació del català no està molt bé, precisament. És a dir, que de vegades no n'hi ha prou amb l'oficialitat única de la llengua. Calen polítiques actives i cal que la gent es comprometi, que parli en català, que aculli els nouvinguts en català, que això ho hem vist en algun altre vídeo. I tant. Però, escolta... Molt important. Seguim viatjant una miqueta? Vinga, anirem una miqueta més cap al sud. Estàs preparada? Cap al sud. Què hi ha al sud? És que tens el quadre al revés, David. No està al revés, el quadre, no. Que sí. No, que sí, que té el cap avall. Oh, esclar, que té el cap per avall. Sabeu qui és? No. És Felip V. I? Felip V Sí. va ocupar tot el País Valencià. I a Xàtiva València. va cremar la ciutat amb els habitants a dins. Què dius? Per això els diuen els socarrats. I allí tenen aquest quadre de Felip V cap per avall. Però per parlar català o això? Pel simple fet d'anar en contra d'ell. És a dir, que el País Valencià és un territori molt gran on també es parla català. Uau. I la situació també està una mica complicada allà. És a dir, que no oblidem mai que el sud del territori és també extremadament important per la vitalitat de la llengua. I tant. Sí? I fins i tot, si ens desplacem una miqueta més cap aquí, hi ha una petita regió de Múrcia que es diu Alcarxa, on també es parla català. També. I encara no acabem aquí. Ei, hem d'anar, Sí, hem d'anar, però on més vols anar? Mira tu bé. Home, Què més falta? aquest mapa? Sí, Bueno, aquests trossos aquí, aquest d'això... Què són aquests? Però què fas? una ximbomba. Què és...
símbol? Un instrument típic d'aquí, de Mallorca. De Mallorca, Mallorca. Menorca, Eivissa, Formentera, les illes. Ah, les illes, Les Balears, les sí. Pitiuses... Ah. També són de parla catalana, és un altre territori al mig del mar on es parla català. Tinguem-lo en compte quan pensem en la llengua. I toquem això? Sí, entre moltes altres coses, però encara no acabem aquí. Què més queda? Molt bé. Mireu bé, un raconet. A part de... Ah, aquí! L'Alguer! L'Alguer, mira què tinc aquí. On és una l'Alguer? virtut de l'Alguer. L'Alguer és a Sardenya. És una petita Però no és població... italià. Pertany a Itàlia, Sardenya, sí, però allà parlen sard, Sí. però a la ciutat de l'Alguer parlen català. Que interessant Sí, és això, molt perquè interessant, queda més també. lluny, eh? I fan uns licors ben bons. És a dir, que és un altre lloc molt bonic per anar. Perfecte. Per què Oh, parlem de aniré. tot això? Perquè de vegades, quan parlem del català, la gent, sobretot, pensa en Catalunya. Sí. Però hi ha molts altres territoris que són de parla catalana al voltant. Ja ho hem vist, Catalunya Nord, la Franja, el País Valencià, el Càrcer, les Illes, l'Alguer, Andorra... Per tant, pensem que tot allò que passa a la llengua en qualsevol punt dels països catalans, en qualsevol punt del domini lingüístic, afecta el conjunt de la llengua. Sí. No podem dir, no passa res, el català està reculant a la Catalunya Nord, però a mi no m'afecta perquè jo sóc de la Catalunya Central. perquè El català està reculant al sud del País Valencià, a mi no A m'afecta. nosaltres només importa el que es diu Exacte. al Principat, no? Exacte, Doncs i no, perquè si la llengua comença reculant en algun dels indrets on es parla, acabarà reculant a tot arreu. Exacte. Així ho demostra la història. Per tant, hem de treballar per la llengua al conjunt del territori i fer que hi pugui esdevenir una llengua normal, útil, Com utilitzada... parlar amb normalitat. Exacte, el punt de trobada de totes les llengües que s'hi parlen. Sí? I tant, doncs m'he Doncs bé, encantat. jo crec que amb això ja ho tenim. I ara, per celebrar aquest Sí. vídeo, vaig a fer un bon glopet. David, què fas? No cal. Oh, que és fort, això! Escolta, tu, ja podem... Ei, ja Doncs tres sí, ara. però condueix jo. Anem, de ruta. de ruta! Vinga, ferits. Som-hi.